Eh, servirà per a fomentar l'univers cinematogràfic contemporani i potenciar no sols la creativitat, sinó també eh, l'apropar el cine a amplis sectors de la nostra població. I tan convençuts estem en la diputació dels retorns que aquesta activitat eh, té, que s'han incrementat les, les ajudes als premis existents, la qual cosa esperem que també ho faci doncs, més atractiu i més interessant per a aquests cine, cineastes.